Parlant de la penya, ara sí, el gran fitxatge, el gran nom d'aquesta setmana, Jabari Parker cedit a la penya per part del Partizan. Penyarroia, diguem-ne que el va apartar de l'equip perquè no estava en bona forma física i jo crec que en forma mental tampoc, però vaja, això ja és opinió i sensació meva. I sembla que no està encara, ha estat treballant, entrenant a part de l'equip de Sèrbia, i ja se'n va cedit a la penya. Home, la penya sobre el paper, li soluciona el problema al 4 que tenia. I fa molt de goig un Ricky, Cameron Hunt, Crack, Parker, Tomic, fa molta joia de veure, la veritat. Sobre el paper. Per què dic sobre el paper? Perquè Parker, jo l'he vist moltes vegades al Palau, n'han acreditat allà, home, com a talent dels millors de l'ACB, això està... és que no es posa en dubte, no vaig per aquí. Crec que ja m'enteneu per on vaig i els aficionats verd i negres, i no només els aficionats de la penya. Els dubtes de Jabari ja, no tant amb les lesions, perquè des d'aquesta Europa tot ok, sinó més amb com està ell mentalment, si està preparat per competir a l'elit i a l'ACB, i a Europa també, però sobretot a l'ACB. Si encaixa bé amb Dani Miret, no tant amb l'esquema de la penya, que jo crec que sí, més Jabari. Parker no està en encaixar, és més un vers lliure en aquest sentit, no vull dir que no jugui en equip o que se les tiri totes, que sigui un xupon, sinó que ell, per el seu talent i les característiques, doncs és més adaptar l'esquema a ell que no adaptar el jugador a l'esquema de la penya. Llavors, això serà interessant veure com ho fa Miret, veure com ho fa Jabari Parker també, i veure els companys. Jo crec que Ricky Rubio es posarà les botes entre Tomic i Jabari Parker, però jo no les tinc totes, no dic que vagi a sortir malament, però tampoc tinc clar que surti superbé. Home, jo crec que només que Parker mentalment estigui una mica bé, doncs el fitxatge ja anirà bé, òbviament, perquè a pista rendirà segur. Però jo tinc aquest dubte i no les tinc totes. M'agradaria fer un vídeo amb Albert Molinari, potser el faig, ja li diré a veure si té disponibilitat. Ja sabeu que és el meu home de confiança en l'univers verd i negre. I deixeu-me en comentaris què penseu dels fitxatges de Sylvain Francisco, de Timothée Lukaku-Cabarrot, de la sessió de Jabari Parker, de Santi Justa, que pot solucionar una mica els problemes de l'Unicaja. Deixeu-me en comentaris, subscriu-vos, ja ho sabeu, i tota la pesca. Moltes gràcies i ens veiem en el següent vídeo. Adéu!